Lleva't, treballa, menja, dorm. Sovint, la rutina ens fa creure que tot ha de ser ràpid, fred, de color gris fosc. Per posar-hi color, només cal que surtis al carrer i aixequis el cap. Ho sents? Tu ets el que menges, el que respires, les emocions que evoquen els teus poros. I ara, ho notes? Vas i tornes, dones i reps, una roda. Tot allò que veus, sents, va molt més enllà. Darrere de cada cistell, de cada somriure, de cada gràcies, hi ha molt més que un negoci, una família, un saber fer. Tu també formes part d'aquest equip. Entre tots podem fer-lo gran. Comerç local de Salou, els 365 dies de l'any.